Avui els barris diuen prou, a la Barceloneta, però també a la resta de Ciutat Vella i a Poble Sec, a la Sagrada Família, a Gràcia, a Poble Nou. Molts barris han superat amb escreix la seva capacitat d'acollida i càrrega turística i el govern ha reaccionat molt tard i de manera del tot insuficient, amb un model que cavalca sobre una dinàmica de bombolla. Una bombolla inflada per un excés d'oferta que reprodueix la lògica que ens ha portat a la crisi, ara desplaçada del sector immobiliari al sector hoteler, lúdic i comercial. La modificació antidemocràtica del pla d'usos que retorna la barra lliure hotelera a Ciutat Vella, la marina de luxe que no només elititza el Port Vell, sinó que exerceix avui ja de punta de llança especulativa sobre la Barceloneta, l'ordenança de terrasses que es carrega, el model d'accessibilitat universal o l'obertura de comerços en diumenge a costa dels drets laborals i del teixit comercial de proximitat. Sí, és veritat, Barcelona és una ciutat oberta, un pol d'atracció a escala global i el turisme és un element clau en la nostra economia local. Tanmateix, l'impacte del fenomen sobre els barris i la vida de la gent ens remet també avui a la necessitat d'un encaix radicalment diferent entre la ciutat i el turisme. Les mobilitzacions veïnals ens obren un nou escenari i avui estem convençuts que cal una bateria propositiva més potent que mai. L'elaboració d'un pla d'allotjaments turístics per mitjà d'un procés participatiu, en un termini de 6 mesos, i amb suspensió de llicències per totes elles i a tota la ciutat mentre dura el procés de redacció. En segon lloc, plans d'usos. Sí, plans d'usos per dotar d'un marc de regulació integral l'espai públic. En tercer lloc, la suspensió de la marina de luxe i la modificació de l'ordenança de terrasses. En quart lloc, un conjunt d'actuacions específiques sobre els habitatges turístics. I finalment, la proposició explicita també l'exigència de donar compliment a tots els acords adoptats, en el plenari i els de comissió, la modificació de l'impost turístic, transferència del 100% de la recaptació i finalitat compensatòria i no promocional, i modificacions legals per retornar al règim de llicència en els habitatges turístics. Vostè sap, senyor Bolaños, que el debat no és turisme sí o no, sinó quin model. Vostès estan per un model de turisme sense límits i sense regulació. Nosaltres per un model sense bombolla i sense amenaces als barris. I, senyora Requesens, miri, jo aquí he defensat clarament propostes alternatives amb les que discrepem. No he fet cap míting. Miri, hi ha 3 elements d'aquesta proposició que han estat ja aprovats amb el seu suport. Nosaltres estem convençuts que les seves polítiques posen en risc avui el dret a la ciutat en els barris, però que vostès han d'acomplir allò que està aprovat i que l'acompliment del que avui està aprovat i la força de la ciutadania en els barris és el que pot anar capgirant i el que pot anar aconseguint que l'encaix entre la ciutat i el turisme passi per uns paràmetres radicalment diferents als que avui vostès estan impulsant. La proposta que ha presentat Iniciativa Verds Esquerra Unida queda rebutjada amb el vot en contra del grup municipal del Partit Popular i del grup municipal de Convergència i Unió. Creiem que vostè, alcalde, i aquest Ajuntament hem d'expressar avui clarament que no serem vulnerables als interessos privats i que vostè se situarà sempre en defensa del bé comú i que davant dels objectius privats del gremi d'hotelers defensarà el dret a la ciutat i barris per viure amb dignitat. I, per tant, concretem aquest prec demanant-li que comuniqui vostè, alcalde, de manera formal al president de gremi d'hotelers que no comparteix l'objectiu expressat per ell d'arribar als 10 milions de turistes en pernoctació en hotel. Crec que és evident que avui Barcelona ha excedit la seva capacitat d'acollida i de càrrega global de turistes. L'objectiu que expressava el senyor Clos implica incrementar un 33%, una tercera part, els turistes que avui rep la ciutat. Passar de 7,5 a 10 milions implicaria afegir 12.000 habitacions noves a Barcelona. I també deixi'm que li digui, senyor Trias, passar de les paraules als fets, perquè aquestes paraules implicarien abandonar el pla d'usos actual de Ciutat Vella i apostar pel creixement zero, o que el que vostè els diu als veïns i a les veïnes de la Barceloneta no només siguin promeses. La bombolla turística aquesta que la gent diu no me l'he inventat jo. Jo la defenso per responsabilitat. I vostè també l'hauria de defensar per responsabilitat. Té la paraula el senyor Gomà. Sí, gràcies, president. Entre el 2012 i el 14 la T10 s'ha incrementat un 25%, de 8,25 a 10,30 euros, la T50-30 un 27%, de 33,5 a 42,5 euros. Clarament, són increments abusius que es produeixen en un context de màxim impacte de la crisi econòmica, de dificultats econòmiques creixents per la majoria de famílies de la ciutat i, a més, amb episodis greus de contaminació. Per tant, són pujades socialment injustes i ambientalment perverses. Creiem que és de responsabilitat revertir-les i, per tant, defensar
avui una política de reducció de tarifes amb equitat social i amb responsabilitat ecològica. És a partir d'aquesta reflexió que li demanem, senyor Forn, que els regidors i la regidora que representen aquest Ajuntament a l'ATM defensin aplicar el 2015 una reducció de les tarifes en els títols de transport més utilitzats, T10 i T50-30, que representen, com vostè sap, el 70%. Bé, senyor Forn, jo lamento que avui vostès no acceptin aquest prec i que, per tant, d'alguna manera estiguin avalant, diguem-ne, aquesta lògica d'increments abusius que s'han produït en els últims anys. Comparteixo que hi ha problemes de finançament en el transport públic, però què requereixen aquests problemes de finançament? Miri, d'entrada, molt més lideratge polític per part de l'Ajuntament de Barcelona a l'hora de superar les retallades de les administracions i lideratge polític per impulsar ja, no pot retardar-se ni un minut més, una veritable llei del finançament del transport públic que superi l'actual mecanisme dels contractes programes. Però és que, a més, des del punt de vista de la mateixa eficàcia del sistema, vostè sap que l'increment de tarifes acaba debilitant el sistema. L'acaba debilitant perquè es tronca la fidelització, perquè desincentiva l'accés al sistema de nous públics, perquè, en definitiva, aboca, com ja s'està produint avui, i clarament ho marquen així les xifres, a una pèrdua dels usuaris i les usuàries del sistema. Cal una nova política tarifària i en el marc d'aquest nou esquema tarifari cal una reducció de tarifes dels títols més utilitzats, perquè això també, senyor Forn, i vostè ho sap, enfortiria clarament les bases d'usuaris i, per tant, el sistema i el seu finançament. A més, en aquest Ajuntament ja s'han aprovat 3 proposicions en aquest sentit. Per tant, jo el que li vinc a dir, senyor Forn, és que per justícia social i ambiental, per eficàcia en l'enfortiment del sistema i per acompliment del mandat d'aquest plenari, abandonin aquesta lògica d'increments abusius del preu del transport. Passem a la següent declaració institucional, que és negociar amb totes les empreses subministradores d'electricitat i gas per tal d'aconseguir una quitança dels deutes pendents amb aquestes empreses per part de persones en situació de vulnerabilitat manifesta. Llegeix la senyora Sant. El plenari del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona acorda, en primer lloc, que el Govern Municipal continuï desenvolupant la proposició aprovada a la sessió del 28 d'abril de 2014 de la Comissió de Qualitat de Vida, Igualtat, Joventut i Esports i desenvolupi de forma urgent el primer punt, negociació amb totes les empreses subministradores d'electricitat i gas per tal d'aconseguir una quitança dels deutes pendents amb aquestes empreses per part de persones en situació de vulnerabilitat manifesta. En segon lloc, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a aprovar un nou decret contra la pobresa energètica abans de finalitzar aquest mes d'octubre, introduint les mesures que proposi la taula sobre la pobresa energètica impulsada pel Parlament de Catalunya i coordinada pel Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya. Aquest nou decret hauria d'incloure mesures com l'establiment d'un sistema d'ajuts per a famílies que no puguin fer front al deute, la simplificació dels tràmits i l'aplicabilitat durant tot l'any, així com establir que qui s'encarregarà de la despesa generada pels impagaments de les persones afectades. I en tercer i darrer lloc, fer arribar aquesta declaració al Govern de la Generalitat de Catalunya.